L'experiència que he viscut en aquest taller ha estat totalment catàrsica, sanadora i reveladora. Doncs ens vas donar el dret a cantar i a jugar amb la veu des d'aquí, connectades amb la nostra ànima, amb el nostre nen interior, i a jugar i a passar-nos-ho bé, a disfrutar. No hi havia judici ni esperàvem res a canvi. Uau, quin regal! I va sortir una veu que no havia sortit mai abans. Doncs la meva veu va començar a créixer i a sonar molt aguda, i no desafinava. I era meravellós, jo mateixa em sorprenia de uau, que està sortint de mi. Això no ho havia sentit mai, no sabia que podia fer això. I a més, el més important de tots, que ho estava disfrutant. I va ser la primera vegada de la meva vida que vaig disfrutar amb un micro a la mà i cantant sense por. I això per mi és una cosa increïble. Tinc 52 anys i no m'havia passat mai. Que ha permès que a partir d'ara pugui cantar amb molta més seguretat, amb molt més plaer i disfrutant i confiant en que de mi poden sortir veus boniques, notes boniques, cançons boniques que la meva ànima pot cantar i que és bonic el que vol dir i de la manera que ho vol dir. I això és un regal que no té preu.